Han aprovat el programa nutricional de menors sota la pressió dels ajuntaments i l'oposició amb un pressupost ridícul, 1,2 milions d'euros, dels quals pràcticament 10 milions provinent del Ministeri de Sanitat, del famós fons que ens dona 3,4 euros per xiquet. A crear unes 2.400 places gratuïtes en les escoles d'estiu que organitzen en juliol i agost els ajuntaments de la, del nostre territori, quan les famílies beneficiàries de la beca de menjador són 50.000. És a dir, no han arribat ni al 10% dels xiquets que són beneficiaris de beca de menjador a l'hora de posar en marxa els menjadors d'estiu. La qual cosa vol dir que han deixat vostès d'atendre. De veritat que és una cosa lo de vostès. De veritat que me dona vergonya moltes voltes pujar així. De veritat, eh? Si vostès no són capaços de que se'ls remoga algo dins, en la situació de necessitat que tenim, dels xiquets i xiquetes en el nostre territori, de veres que no sé què fan vostès ahir asseguts, parlant en els seus mòbils, parlant de les seues coses i representant d'esta manera tan indigna al poble valencià. De veres que sí. Me donen vostès vergonya. I dona per reproduïdes, en este moment dona per reproduïda la intervenció més famosa del senyor Labordeta. No la més afortunada, des de luego, però des de luego la més famosa i que vostè se la mereix. Vol dir això, que si han donat places per a 2.400, se n'han deixat fora a 48.000 xiquets. Tenen al·lèrgia a les polítiques socials. Tenen al·lèrgia a banda de no tindre vergonya. Normal. No encaixen en la visió liberal de l'Estat, reduït a la mínima expressió. I els xiquets pateixen les conseqüències. Els menors d'edat pateixen les conseqüències. Sí, és de vergonya tindre les xifres de malnutrició que tenim en aquest país, de gent que conviu amb nosaltres, que són els nostres conciutadans, i per les quals vostès no tenen ni la més mínima empatia. Sí, és de vergonya. ONGs com UNICEF o Càritas es coloreixen a vostès la cara, traent-los els colors al govern amb unes dades alarmants. La Unió Europea va aprovar el 20 de febrer de 2013 una sèrie de recomanacions sota el títol Invertir en infància, trencar el cicle dels desavantatges, que demanden inversió en polítiques socials per a revertir aquestes dramàtiques xifres. Amb aquesta proposta, des del grup Compromís, el que proposem és una sèrie de polítiques socials per a incidir directament en la vida de la gent i que s'enmarquen perfectament en els objectius marcats pel seu govern central, al que vostès estan ignorant. Les mesures han de ser efectives, les mesures han de ser palpables i requereixen, òbviament, per a ser-ho, finançament públic. Per això els passem a consideració, parlaré a este costat perquè la veritat és que per lo menos així trobaré algo de sensibilitat. Les mesures que proposem és el respecte de les polítiques per a combatre la malnutrició infantil i previndre la desnutrició. Vostès tenen una sèrie de mesures que tenen que veure amb el pla 3 menjars decents al dia, que hem debatut en altres ocasions en esta cambra. Plantegem també este tipus de mesura per als xiquets que no estiguen escolaritzats, és a dir, aquells menors d'edat que no estan escolaritzats. Respecte a les polítiques públiques educatives, fem nostres la reivindicació d'UNICEF en el sentit de crear una xarxa pública d'escoles infantils de 0 a 3 anys, abonar les ajudes per a l'adquisició de llibres de text escolar que estan sense abonar, negociar amb les editorials preus socials dels llibres de text a fi de garantir una limitació del cost econòmic per a que les famílies més desafavorides puguen tindre accés, impulsar la creació de biblioteques d'aula, garantir mecanismes de reutilització dels llibres de text, establir la distància per tal d'accedir al servei públic de transport escolar per camí transitable, fomentar els consells de participació infantil i adolescent, també per a donar veu als propis xiquets i xiquetes, en aquest cas aquells que ja tenen una edat per a poder opinar sobre la seva situació. Garantir que els alumnes tinguin accés a les activitats extraescolars, en aquest moment només els tenen aquells que se'ls poden pagar. I lluitar contra l'abandonament escolar, que segons dades d'UNICEF també està en l'origen, té com a origen la pobresa infantil. Respecte de la pobresa energètica i això que l'hivern ens està donant una treva, aprovar un pla de xoc per a frenar la pobresa energètica que incloga la impossibilitat de tallar el subministrament durant els mesos invernals, que no se puguen tallar els subministraments en els hogars on hi ha xiquets,
La posada en funcionament d'ajudes econòmiques a la gent en situació o risc d'exclusió social per a fer front als pagaments i ajudes destinades a la rehabilitació i reconversió de la vivenda sota criteris d'eficiència. Igual proposem mesures quant al dret a la vivenda, en el sentit que no puguen ser desnonades famílies que tenen xiquets o menors al seu càrrec. Igualment, ajudes per al pagament de la hipoteca. En el tema de la llei de dependència proposem les coses que portem proposant molts anys, com és que se faci càrrec la Generalitat i complisca amb el mandat de que la medicació per als menors d'edat amb discapacitat siga gratuïta, reorientar les polítiques d'atenció a les persones en situació de dependència resolent la totalitat de les peticions, perquè això afecta moltes voltes a menors d'edat. Igualment, plantegem altres mesures respecte a la renda garantida de ciutadania que pal·liem les situacions que en aquest moment tenen sumides en la pobresa a milers de famílies valencianes i als seus xiquets. Moltíssimes gràcies, senyories, per la seva atenció. Gràcies, senyora Oltra.